És un fet sorprenent que fa 15 anys que ens hem deixat de conèixer, la gent que vivim als edificis, no? Abans tots ens coneixíem i ara de cop i volta potser no en som conscients, però penseu i fixeu-vos-hi que pel motiu que sigui ja no ens coneixem. Potser perquè hi ha més mobilitat de les persones, perquè hi ha més lloguer, perquè no ens ho sentim casa nostra, perquè qualsevol dia podem marxar, perquè hi ha hagut més nouvinguts, i això ha provocat que allò que abans passava, que potser si havies de marxar 5 minuts a comprar una cosa que t'havies deixat i li deies al veí de davant que et vigilés el nen, avui dia ens faria vergonya fer-ho. Per tant, no és només un tema romàntic de que ens coneguem, és un tema finalment de com abordem els reptes que hi ha en la convivència diària.